Quin sentit té la meua existència? Si és que n'ha de tenir. On vaig? I on sóc? On sóc dins tot això que m'envolta? I que a tots ens envolta? Perquè hi ha un tot, no? Hi ha un tot i jo estic així. Jo estic així dins el meu micromón. El primer punt del pla va ser trobar-me primer. Apuntar-me a... Tai Chi Chuan! Vaig anar a fer balnearis també, no? Sessions d'spa. Per exemple, una sessió flotant. És com si algú volgués morir un ou i tu fossis l'ou. Bé, la reflexologia també la vaig provar. I tocant un punt concret del peu, sanes la part del cos que està malalta. Ja, home. I si et fan mal els peus, que et toques. I la sauna freda, uau! I la calenta, uau! Vaig decidir anar a un psicòleg, que no un psiquiatre, eh? Psiquiatre, no! Viaje a l'optimisme. Dels Nirvana. Però tu penses que plouen els diners? I penses que vivim a una faula? Tarp, tu ja saps com s'ha de fer el túnel. A tu no et calen aquestes ulleres falses. Fixa-t'hi! He sentit com murs molts s'alçaven per un sol vol i que hi ha anats enllà. Sense res.